Fredíssima, Ja està. Oh, mirin, disculpin-se, però no estem per gaire festa enguany. Ja ho veuen, que abans érem 4 el veïnat i ara resulta que només en quedem 3. Bueno, ja està, tot just fa un parell de dies que va començar la festa major. Ara estem a l'Equador i després d'encetar-ho els empaitafocs, el tractor i tanta festa, bé, ens han avisat del consistori a mitja festa major que hem de reduir despeses. Ja ho sabem que la majoria penseu que el veïnat del curtcircuit i companyia tenim molts diners, però ja us dic jo que esteu ben equivocats. Collons, si he hagut de demanar un préstec per pagar la festa d'avui. Escolta, veïnet, em sembla que no és el moment de parlar de tu. Mira que ets egocèntric. Bueno, ja està. Doncs el cas, que després de 2 dies i mig de festa major, la Casa Gran s'ha adonat que han gastat més del que tenen i ara toca retallar. I per on han passat la guillotina? Doncs pel veïnat. No sabem ni com ni quan, però s'han carregat el veí damunt. Tampoc és que sigui una gran pèrdua, era el més dèbil del grup. Però què estàs dient, tros de ruc? Cal que parlis així del teu company? Home, una mica de raó sí que té, que entre que no val la pena, que realment està amb aquella secta. Te'n recordes que està en aquella secta? Quina secta? Sí, dona, aquella secta! Però què estàs dient? No t'entenc. Collons, que està tot el dia festejant amb els de les urbanitzacions, com no vols que s'hi passat per la guillotina. No et posis així, si en el fons no l'estimaves, que estaves per conveniència i tothom ho sabia. Si tens més conveniència que el tripartit que ens governa Castellbisbal. Esposa meva, no cal que li expliquis tot el que hem dit. No, això tu, tot el que li has dit tu, has deixat de volta i mitja. Ai, no m'ho puc creure, em donàveu per mort. Però que no estava muerto, que estava de parranda. De parranda? I saps lo malament que ho he passat jo? Bueno, doncs serà la primera vegada, no? Bé, haurem de dissimular, no? Però a veure, d'on dius que venies, que m'aclareixi jo? Bueno, doncs feia baix a l'ermita. Estava fent una feina. Una feina? Sí, dona, tu ja m'entens? Collons, una feina! No t'entenc. Quina feina? Collons, que estava follant des que se t'ha tot. Mira, cau la cara de vergonya, Mira, ja tinc assumit que no podem dissimular que estem casats per conveniència. No cal que vagis a l'ermita de Sant Vicenç a fer aquelles marranades. Sant Vicenç? Ai, a mi m'agrada més dir-li l'ermita de Sant Empudredor, un espai de diversió. Bueno, i de residus de tot tipus, Pues, després de la batuda que us vam fer allà al cruising de l'estació, i ja torneu a tenir un lloc nou. Mare meva, és que no n'apreneu. Escolta'm, aquell animaló amb el que has entrat, què és? És el meu nou animal de companyia. Els Patafocs el van estrenar per la festa
major de Sant Vicenç. I jo vaig a veure i em vaig enamorar i el vaig voler adoptar. És com un gosset, però en forma de drac. Un gosset en forma de drac. Què estàs dient? Bueno, és així, rialler, té una bona cua i de tant en tant treu cap pels queixals i aigua pel nas. Mira, no em direu com és mono. Home, mono, si més no, deficitari, que la primera encesa se li va cremar tota la roba, com el seu antecessor. Ai, bueno, és que només et fixes amb els detalls, com ets. Així que t'has comprat? Un nou animaló de companyia? Quina gràcia! Jo fa 2 dies també me'n vaig comprar un. Ah, sí? I com es diu? Com es diu? Com es diu? Gusanito! Gusanito! T'has comprat un cuc de terra com a mascota? Què va? Aquesta dona no dona per tant. La meva mascota és més mona, té 2 cames. Sí, home. I llavors quin animador és? La cuca xica, cony, que la va veure el primer dia de festa major i se la va voler quedar. Però no patiu, de seguida se'n cansarà i l'abandonarà. No és així. Una altra bèstia de foc? No. I qui les cuidarà, totes aquestes bèsties? Haurem de fer un camió de bombers per cada cantonada. Però bé, la sort és que hi ha una bona protecció civil. Bueno, mira, no et preocupis per res. Aviam de què et sona, això. Som la teva policia i estem al teu costat. Les 24 hores del dia, els 7 dies de la setmana i els 365 dies de l'any. Mira, jo vaig escoltar aquell vídeo de la policia de Castellbisbal, que des de llavors que em sento molt més tranquil. A més, a prop teu, diuen... Home, jo no sé si més tranquil, perquè sembla que te'ls hagis de trobar o mentre menges o mentre fas caca sentat al vàter. Això de les 24 hores, però bueno, si estan de bon veure, una piruleta no li fa un lleig ningú, no? Ui, que no dona! Para, marrano! Això de 24 hores al dia, 365 dies l'any, 7 dies la setmana, jo no ho tinc tan clar. Jo no ho fes tant com diuen. Perquè no vas on toca. Si no passa't pel calçal i entre pillo i pillo, posa'm un carafillo. Apa aquí! No li feu cas al meu maridet que només diu ximpleries. No veieu que és un urbano frustrat? Tu, calla, ximpleta. A protecció civil sempre buscant gent. Cal passar d'aquests. Va, prou. Tornant allà on érem, per reduir despeses. Hi ha una cosa que no tinc clara. A veure. No l'entenc. Com és que si pugen els impostos com l'IBI i l'IAE, que Déu-n'hi-do com toca la butxaca amb la que està caient, com pot ser que després de posar una pantalla gegant per veure la final de l'Eurocopa, i ara no tenen calés per pagar la festa major? Bueno, És que no anaven a classe de mates aquesta gent o què? mira, jo t'ho explico, vale? Resulta que un pressupost per quadrar els ingressos han de ser iguals a les despeses, no? Bueno, és igual. Doncs resulta que l'Ajuntament de Castellbisbal ha estat durant molt de temps finançant les despeses amb el romanent de tesoreria dels anys anteriors. I tot i que la capacitat d'estalvi d'un ajuntament es calcula distribuint els diferents ingressos de les despeses d'allò corrent, doncs tampoc tenen la capacitat d'endeutar-se perquè s'han xupat tot el romanent. I llavors la xifra d'estalvi surt negativa i l'Ajuntament de Castellbisbal tanca el 2023 amb un dèficit. Vaja, que ingressen menys del que esperen, però gasten més del que tenen. I llavors la capacitat de solvència se'n va a prendre pel cul. L'Ajuntament sense ni un duro, la ciutadania ens toca pagar més per tapar el forat i nosaltres sense diners per fotre res. Tot negatiu, tu! Què? M'explica't bé o no? Ai, gràcies! Ai! Aquesta classe de mates és un projecte d'alternativa. Jo m'he perdut. Ho pots repetir? Sí, dona. Ai, no, jo ho he entès ja ho he totes. entès totes. Ai, no, jo ho he entès. Babau,
Si això no ho entén ni un catedràtic en economia. Que no veieu que aquesta és la manera que tenen de colar-nos-la? Amb paraules sense sentit per avorrir-ho tot. Au, va! Però mira, jo us dic una cosa, però potser per Nadal podríem rescatar el fanaler. A veure si li posem una mica de llum a tot plegat. Aquí, a mi m'agrada més el follet de Can Margarit. Quin follet? Sí, el follet de Can Margarit, home. Una mica de por i els infants sempre ploren quan el veuen. Però com a mínim ens va repartir molts caramels. No? Bueno, doncs jo què voleu que us digui, però jo preferiria que no n'hi haguessin de caramels i només veure els Tres Reis. Home, el que sí que és veritat és que aquest any ha estat ben lluïda la cavalcada amb tants caramels. No ha calgut que aquesta se'ls anés a comprar ella, perquè si fas voltes pels equipaments de l'Ajuntament encara en trobes de caramels, Una altra cosa no, però caramels de sobres. Però si no hi ha caramels, la gent s'enfada. Si hi ha caramels, la gent també s'enfada. Ah, sí, però els caramels són molt importants perquè és que la gent s'enfada molt. No? És qüestió de tenir caramels o no caramels. Jo crec que sí que n'han de tenir. N'han de tenir perquè si no la gent s'enfada. Ai, Home, una altra vegada amb el mateix, que no en vau tenir prou l'any passat, que aquesta no parava de plorar perquè no tenia on comprar els caramels i no va haver de comprar ella. De comerços no, però de caramels tants com vulguis. Mira, sabeu què faria jo? Un any sí i un any no, i així tothom content. Estaria bé. Què no? No, això no pot quedar així. Aquesta discussió també és un projecte d'alternativa. No pot quedar així això. A veure, jo vull saber què en pensa el pueblo. A veure, Potarrojos i potarrojos. Que cridi i aixequi la mà. Qui vulgui caramels per la cavalcada, a veure. Mira com aixeca tan ràpid. Ja està. Ara, que cridi i aixequi la mà. Qui no vulgui caramels per la cavalcada. Quina participació. Mare meva. Aviam, no voleu caramels? Doncs aquí tenim uns quants de caramels. Mengeu, perquè em sembla que enguany és de les poques coses que rebreu de l'Ajuntament, perquè al final ni Sant Marc, ni residència, ni un lloc per guardar-me. Un lloc per guardar-te, què vols dir? Però a veure, reina, tu què et penses? Que jo soc de veritat o què? A veure, que sota d'aquesta màscara i aquesta roba hi ha una persona. Què? I algun lloc hauran de guardar tot això. Bueno, nena, no pensis que sigui tan fàcil, perquè està tot ple. I si no ho posarem al drac, i els capsigranys, i la cuca LMS, i els gegants, i el seu nou lifting. Sí, això de fer 30 anys els hi queda la pell ben estirada. Que xautant, home, que n'hi ha que estan pitjor. Si no, passeu per l'illa esportiva i demaneu tàndem al camp de futbol. Què vols dir? Home, que entre la Unió i la Penya i la Unió, al final, haurem de fer un camp de futbol als socarrals de l'Ajuntament. És que mare meva, quin drama. Home, i què seran les grades, els balcons dels veïns del voltant? Doncs mira, no és una mala pensada, Per tant, cuidarem fins al casal i si ja tindrem els lavabos instal·lats. Quins lavabos? Sí, bueno, aquells que sempre acaben trencats amb la pesta inundada i la festa finiquitada. Aquells on vas a fer marranada. Ai, realment m'esteu fent entristir. Realment no ha passat res de bo aquest any a Castellbisbal. La gespa nova de la piscina i poca cosa més, però veritablement tots els temes han estat plens de controvèrsia i opinions contradictòries. Però no passa
que per fi és... Festa Hòstia santa! Ja està aquí aquesta, tu! Què? Encara esteu amb aquesta ximpleria? Mira, no, perdona. Ah. Les ximpleries les diuen els ximplets. Calla, que sí, que ja ho sabem, que per vosaltres aquesta major és el 20 d'agost. Però que no ho veieu, que cada vegada en som més? Bueno, aquest any una mica menys, perquè amb aquest cop de calor els tinc repartits entre l'Hospital de Martorell i l'Hospital de Terrassa. Però que no ho veieu, que no té cap sentit. La festa major per Pasqua. I aquí anem tots a l'una. Aleu, doncs res, que 130 anys després hi seguiu amb el mateix, no? Potser és hora que passeu pàgina. Mira, 130 anys i els que facin falta. Però que no ho veieu, que no té sentit. Però que no us n'adoneu que se n'enfoten de Castellbisbal. Però que no us cau la cara de vergonya cada vegada que heu de dir quan es celebra la festa major. I per què ens hauria de caure? És festa major, ja està, no? Mira, l'altra ximpleta que no sap el que demana. Senyora, la boca. Mira, guapa, ja t'ho explico. No. Com que no t'ho explico? A veure, què Ara, A veure si m'interessa el que m'expliques. Bueno, sento no gaire perquè esclar amb les poques llums ja hi pots tenir aquí. Però si sóc la llum. Sí, la llum de la vida. Saps per què fem la festa major? Perquè volem celebrar l'arribada de l'aigua i la llum corrent del poble. Però que no ho veieu, que no té sentit, no té cap solta. Mira, posats a fer, i com que la casa és gran, també podem celebrar una festa major, no sé, el dia que arribi el 5G. Què és el 5G? Espera, se m'ha acudit que era una de més bona. Fem una festa major el dia que tinguem el traspàs de Rodalies, i els trens funcionin. Home, cuidao, si ens donen el traspàs de Rodalies, els trens funcionen bé. I arriben a l'hora, potser dic sí que val la pena canviar el dia de festa major. Mira, calla, que n'estic tipa de les vostres ximpleries. És que de veritat la festa major per Pasqua i s'ha acabat. Aviam, listos, aigualida, sortiu a defensar la plaça. Que no són macos. Vinga, nois. Escolta, maca. Què? Ja està bé de riure't de nosaltres, La festa major de Castellbisbal és tota una institució, un símbol, i amb la força de tot el poble podrem amb vosaltres. Què vols dir, figa tova? Figa tova, tita fluixa. És que amb aquesta calor que fa, una festa no es pot aguantar. Què dius? I amb aquestes pintes... No toquis, que és el meu marit. Poc que ens enredareu. Públic, què hem
penseu? Què? Ah. Ui. A veure. Jo crec que res està decidit. Ah, no? Anem a fer un referèndum no vinculant per decidir quin dia fem la festa major. Ja va ser hora que els catalans comencem a recuperar costums. Què està dient aquí? A veure, paperetes, sisplau. A veure, Paperetes, anem a buscar les paperetes. Aviam que surt. Les anem a repartir. A veure. Aquest any heu tornat a guanyar. Però hi ha una dita que diu que quien la sigue, la consigue. I l'any que ve ens tornarem a trobar. I per Pasqua la festa serà. Bona nit a tothom. Pasqua, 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 llum, Pasqua, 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 llum. Quina gent. Ai, bueno, va. Serem generosos i els deixarem guanyar aquest any. Ja veuràs l'any que ve. S'aixeca?
Vamos a romper todos los palos. Acá